Aquest que veus és el meu veritable poder! Si aconsegueix tocar-me em pot passar alguna cosa greu. Haig de trobar un lloc on amagar-me. Què li passa a la Rinko? Per què no l'ataca? No em diguis que ella... Xic? La Rinko té desavantatge en aquest combat. Què? Però què vols dir? Ah, Rinko, ja ho tinc! Esclar, ara entenc per què et negues a atacar els gats! Ets una d'aquelles innumerables persones que s'estimen els animals. Si ataquessis els gats i els aturessis, te'n podria sortir, però aquesta ingenuïtat teva et matarà! I ara què li passarà a la Rinko, doncs? Mentre no es decideixi a atacar els gats, no tindrà possibilitats de guanyar. Rinko! Què puc fer? Si estic massa pendent dels atacs d'en Kabara, els gats se m'acabaran menjant. Però si estic massa pendent dels gats, tampoc podré esquivar els atacs d'en Kabara. Els gats que tant s'estima se la menjaran! Rinko! Vamos! Rinko, no tens altre remei que atacar-los! No ho vull fer. Els gats no han fet res de dolent. No els puc atacar així com així. Però què puc fer? Xic! Ja ho tinc! Ho podria intentar envellar. Tant és on t'amaguis. No podràs evitar les meves plomes. Ximpleta, no la podràs obrir aquesta porta tan gran. Ja has begut oli! Rinko! Moriràs! Casundena ha obert la porta amb les bombes de grans de vidre. Xic, xic, xic. Què pretén? Que vol amagar-se a la nevera? Però ja és massa tard perquè pugui tancar la porta. El ratolí ja és al sac i no en podrà sortir. El gat se't menjarà! Rinko! Què? Els gats detesten les coses que són àcides. Per tant, he buscat una llimona i me n'he espremut, tot de suc a sobre. Gràcies a això la meva pell els repel·leix. Ho sento molt, però em sembla que he guanyat aquest combat. Visca! En Kabara s'ha convertit en un ratolí! Què? I per què s'ha convertit en un ratolí ara? Arro, a veure si ho entens la meva cosa! Maleït sia! Mai m'hauria imaginat que el seu efecte pels animals li podria ser tan útil. No et perdonaré mai de la vida que hagis intentat destruir l'Ice! Poder de convertir grans de vidre en bombes! Oh, no, no! Pensa atacar els gats i tornar a tocar el morro a un! No t'ho penso permetre!
Ha aturat el gat bordant com un gos. Visca! Llavors hauré de miular com una gata. Meu, meu. No tinc ni la més remota idea de què vol dir tant de xic-xic-xic, però Kabara ho has fet molt bé. Mentre siguis allà dalt, res ni ningú no et podrà tocar. Demostra'ls com és el teu atac especial. Rinko! Poder de convertir grans de vidre en bombes! Em sap molt de greu, Rinko. El fet que en Kabara pugui volar el fa el més fort de tots dos. Pot dominar qualsevol lluita mentre està suspès a l'aire i aconseguir la victòria. Ai, no! Que no li perdonaria que intentés destruir la seva amigueta, deia. Aquesta sembla idiota. En Kabara és fort de debò, precisament perquè per ell l'amistat val menys que les escombraries que et trobes pel carrer. Tu, juntament amb la Mori, que sempre aneu amb l'amistat a la boca, ets la més feble. Ostres! Carpaccio! Retira tot el que acabes de dir! Sense poders, Lai ha fet front a en Kabara sense pensar-s'ho. Ni tan sols l'ha fet fugir la por que en Kabara la derrotés. Lai és una persona molt, però molt més forta del que en Kabara arribarà a ser mai! Rinko! I què? Cridar no et servirà de res, maca. Si vols guanyar un nano que vola pel cel, hauràs d'espavilar-te per volar o bé buscar-te unes tècniques diferents per atacar, no trobes? Però, esclar, també s'ha de pensar que no va ser capaç de guanyar ni a l'ogre ni a Myojin, o sigui que no te'n sortiràs. És veritat, no puc guanyar.